Pel que fa a la Catalunya central, al Bages hi ha més de 1.600 hectàrees afectades, una superfície que aquest 2023 s'ha incrementat en més de 700 hectàrees. Al Solsonès, la superfície afectada per la sequera és de més de 1.100 hectàrees. Pel que fa a la zona del Berguedà, és de quasi 5.000. I finalment, a la comarca de l'Anoia, aquesta sequera afecta a 3.200 hectàrees de bosc. Des del CREAF recorden que Catalunya acumula 3 anys d'estrès hídric. Aquesta falta d'aigua ha afectat a espècies com ara pins o alzines. És preocupant perquè mai fins ara havíem tingut tanta superfície en boscos afectats per decaïment, no? En boscos patint degut a aquesta sequera, que ens ha afectat a tots els àmbits, no només als boscos, sinó que també a les persones ens estem veient afectades per aquesta sequera. Però a nivell d'ecosistema, el que pot ser que passi és que hi hagi una transició, no? Que espècies com el pi roig, que ara estàvem dient, que no és una espècie que en un mitjà termini estarà còmoda, sinó que progressivament estarà cada vegada més incòmoda a casa nostra, doncs és molt probable que aquesta espècie vagi a menys i sigui progressivament substituïda per altres espècies que són més resistents. Un dels principals riscos és que els arbres debilitats siguin presa de plagues vegetals i que això acabi repercutint en altres problemes a mitjà termini de l'estat de salut dels boscos. L'estudi elaborat pel CREAF compta amb dades que recullen els agents rurals al llarg de tot l'any, però amb una mostra més exhaustiva durant el mes de setembre. Al llarg de l'any, el cos va detectant zones amb clapes d'arbres morts o afectats per la sequera. A partir d'aquestes dades es calcula l'estat de salut de la massa forestal catalana. Per tal de retirar aquesta massa boscosa morta, el Departament d'Acció Climàtica ha obert una línia d'ajudes de més de 5 milions d'euros. Està enfocada als propietaris privats de boscos que tinguin una afectació d'un mínim del 15% per la sequera.